Benvingudes i benvinguts a un nou capítol del nostre podcast Salut i Benestar amb ioga, de Premià Mèdia, i amb la col·laboració del taller de ioga. Atenció, perquè avui tractem un tema prou important, d'aquells que, a més, ens demanen també els oients. Com gestionar les emocions. I atenció, perquè en concret parlarem de la por davant les notícies negatives. Capítol molt interessant per tractar amb la Mònica Calvo. Benvinguda, Mònica. Hola. I amb l'Àlex Costa. Benvingut, Àlex. Molt bé, gràcies. I per molts anys. Avui faig anys. Doncs sí, és un dia important avui, dia important per l'Àlex, dia important per parlar d'aquestes emocions. Com gestionem les emocions que són una mica trapelles, Mònica, hem de dir. Són bastant trapelles i, a més, bé, ara la gent que ja passem dels 40, més o menys, a l'escola no ens van ensenyar i no es van parlar mai de les emocions. És una cosa que ens ho hem trobat nova i que qui més o menys està involucrat en el creixement personal necessita entendre. Ara a l'escola ja se'n parla més, ja és una cosa que no és tan tabú i ja comencem a entendre una mica més. Llavors, el que sí que sabem és que la pràctica del ioga, la pràctica de la respiració, específicament, ens ajuda a controlar les emocions. Primer de tot, desmitifiquem coses, és a dir, totes les emocions són positives. De vegades, la majoria de nosaltres tendim a evitar les emocions més incòmodes, com aquest oient que ens deia la por davant de les notícies negatives, no? És normal tenir por davant d'una notícia negativa, és a dir, quan ens donen una notícia que no sabem, que intuïm d'alguna manera abans que ens ho diguin que la cosa no anirà bé, el cos ja es posa en alarma i ha de ser així. És a dir, aquesta por ens ha protegit durant molt de temps. Què passa? Que emocions com la por, la ràbia, la tristesa són desagradables o com a societat no ens les permetem. Llavors, en ioga diem que tenim aversió a certes emocions, que són les que no ens permetem, són les que intentem no mostrar, són les que ens incomoden, són les que ens fan baixar l'autoestima quan es presenten. Per exemple, lo típic, no? Això és una cosa molt típica. Els homes no poden plorar, les dones no es poden enfadar. Llavors, quan una persona se sent vulnerable, doncs baixa una miqueta la inseguretat, la seguretat en ell mateix. Quan homes i dones tenim les mateixes emocions, tots iguals i totes són vàlides. Mònica, per què ens afecta tant una emoció negativa? Clar. Per què ens desborda? Clar, el tema és que hi ha un mecanisme cerebral. Llavors, la emoció el que ha de fer és venir, donar-nos un missatge. Nosaltres hem de captar aquest missatge i un cop el sistema rep la informació i actuem en conseqüència, perquè emoció vol dir moure's, fer alguna cosa, la emoció se'n va. Però hi ha vegades, a nivell cerebral, tenim una estructura que es diu amígdala, que s'inflama amb certes emocions. I si no les tractem, no les respirem, les anem deixant de banda, no les volem veure, aquella amígdala es va inflamant. És a dir, quan l'emoció no fa la seva feina, ve, du el missatge i se'n va, sinó que queda allà enclaustrada, per exemple, amb l'estrès. L'estrès és una por i una alerta crònica. No hi ha moment on aquesta emoció marxi, perquè actualment el que ens desencadena les emocions moltes vegades són pensaments i coses que no existeixen a la realitat. Nosaltres estem dissenyats per tenir aquestes emocions en resposta a una realitat. És a dir, venia el llop, tu et posaves, o t'atacaven, et posaves en defensa, el teu sistema reaccionava, el perill marxava, el teu sistema relaxava. Ara què passa? Que això no marxa perquè sovint està en el nostre cap. Aquests enemics són constants i els tenim sempre presents. Clar, la hipoteca està sempre constant. El no arribar a fi de mes està sempre constant. La relació amb la parella, el jefe, els fills, està sempre constant. És a dir, sempre estan en els nostres pensaments. Llavors, aquesta amígdala, que és la que reacciona i és la que ens protegeix, s'inflama. Si no es desinflama, cada cop es va inflamant més i és quan l'emoció ens segresta. La amígdala agafa tots els recursos neuronals de tot del cervell i és la que ens ennuvola i no ens hi deixa veure clar. Perquè l'amígdala és la part com més primitiva, més interior del cervell, treu tots els recursos de la part més externa, que és la que ens ajuda a decidir, a veure-hi clar, a posar seny.
Llavors, aquesta part queda anul·lada i tot va cap a l'amígdala. I llavors és quan l'emoció ens desborda. Símptomes com tensió, contractures, com respiració agitada, com ment alterada, nerviosos, i bé, l'ansietat també pot tenir... L'ansietat també, té a veure aquí. Una resposta. Pregunta, evidentment, com ho gestionem, com ho equilibrem, què fem a través del ioga per gestionar millor totes aquestes emocions? Vale. El primer de tot és dir que això no és una feina d'un dia, sinó que és una feina constant. És a dir, podem entrenar, i s'ha vist des de la neurociència, que podem entrenar el nostre cervell perquè aquesta amígdala es redueixi, estigui petita. I com ho fem? Respirant. És a dir, la respiració lenta i tranquil·la, que és el que més entrenem en ioga. Quan fem asanes, respirem lent. Quan fem exercicis de respiració, respirem lent. Quan meditem, respirem lent. És a dir, ens entrenem a respirar lent. Doncs la respiració lenta el que fa és donar al sistema la informació de tot està bé, seguretat, i l'amígdala es desinflama. Llavors, 20 minuts de respiració lenta diaris, el que fan és evitar aquest segrest amigdalià, és a dir, evitar que l'amígdala es sobreinflami i ens segresti. És a dir, aquestes persones que són tan zen, tan serenes, que tu les veus, que passa una cosa, o les persones, per exemple, que estan entrenades en emergències, que hi ha una emergència però tenen tots els recursos per... doncs tenen una amígdala que està entrenada a no inflamar-se, a no disparar-se tant. I això és una feina diària. S'ha vist, si tu cada dia et dediques a això 20 minuts, a mantenir, a fer exercicis de respiració, donar-li al teu sistema la informació de no hi ha perill, quan vingui el perill seràs capaç de no sucumbir al segrest amigdalià. I bé, avui hem portat també exercicis pràctics, clar, per la gestió emocional que tries del ioga, no? Perquè tot el ioga ai, que se me'n va la paraula, indicat, això. Tot el ioga està indicat. Llavors hem triat unes postures que són com poètiques, en el sentit, una postura poètica, que és el guerrer número 3, que és un guerrer... Guerrer en equilibri. En equilibri, guerrer en equilibri. Els guerrers tenen números, llavors és un equilibri, que és el que busquem un equilibri emocional, no? Doncs ja tenim aquesta part més poètica. I després aquest guerrer, per què? Perquè cal molta honestedat, molta presència, molt respirar les emocions per no deixar-se endur. És a dir, el que faríem si no tinguéssim neocòrtex és deixar-nos endur, no? Mireu els animals. Tenen una emoció, reaccionen. Tenen una emoció, reaccionen. Sense filtre. Sense filtre. Aquest filtre és el que ens fa ser humans. Doncs per no deixar-nos endur, per respirar l'emoció, per poder-la gestionar, cal un guerrer intern. I com fem aquest guerrer? Doncs, mira, ens col·loquem dretes. Portem una cama al darrere, no gaire lluny, i això serà l'inici com per inclinar el cos endavant, i us ho explicaré d'una forma progressiva. Primer fàcil, després mitjà i després difícil. A l'inclinar el cos endavant, el tronc endavant, la cama de darrere s'aixeca una mica i podem començar amb les mans al cor. Aquest petit grau d'inclinació ja ens demana equilibri, però és fàcil, relativament fàcil quan estem poc inclinats. Un grau mitjà, anar seguint inclinant, potser fins la meitat, entre la vertical i l'horitzontal, una mica en diagonal. Aquí podem afegir una petita dificultat d'obrir braços, ja enrere, obrir el pit, i amb el cos més inclinat. I un nivell últim de dificultat seria inclinar-nos a l'horitzontal, vol dir el cap endavant, els peus enrere, i la dificultat de braços seria portar-los endavant, com una fletxa disparada cap endavant. Aquí mantenim el que podem. La concentració seria baixar a terra i quedar ben, diríem, arrelats i ben equilibrats, perquè una petita desviació mental ens farà caure, ens farà perdre l'equilibri. Així que mantenim el que podem i després baixem. Cadascú es quedarà al nivell que li baixi bé. Normalment, quan comencem a fer això, comencem amb una inclinació petita, però després, a mesura que anem practicant, anem trobant l'horitzontal. Molt bé. És aquest equilibri, parlem també de la importància de la respiració.
quina forma és la correcta per controlar les emocions? Bé, depèn de la persona. En principi, la respiració per controlar les emocions és una respiració llarga i calmada. Hi ha afegits, és a dir, això és la base, no? Llarga i calmada. Agafo l'aire, deixo que entri a poc i exhalo, deixo que surti a poc. Llavors, quan sento una emoció, el que no hem de fer mai és lluitar contra aquesta emoció. És a dir, quan més lluito, quan menys vull sentir el dolor, la por, la tristesa, l'eufòria, per exemple, més gran es fa l'emoció. És a dir, quan més reprimeixo, pitjor. Llavors, el que fem és, inspirant, ens deixem sentir l'emoció. De fet, cada emoció té una anatomia pròpia. Cada emoció es posa en una part del cos diferent. Llavors, sento, respiro aquesta emoció a la part del cos. Per exemple, se'm tanca la boca de l'estómac, se'm pugen les espatlles, com deia l'Àlex abans, tenso l'anus, apreto la boca, aquell dolor dins del cor que sembla que no pugui ni respirar. Doncs tot això ho accepto i ho inhalo. I exhalant, exhalo molt llarg, i li dono espai. Ho allibero, ho deixo anar. És com ni aferrar-te a l'emoció i deixar-la anar. Això és la base. És a dir, fent això podem sortir d'un problema emocional al moment. No? Allò que et donen una mala notícia, doncs faig això, desbloquejo, deixo que la respiració flueixi, que el diafragma faci el moviment, i em puc dir alguna cosa internament. Després hi ha la respiració de manteniment. I aquí el ioga té una respiració pranayama, que és ara se li diu treball amb la respiració en anglès, work breath, una cosa d'aquestes, que si no li posem un nom en anglès sembla que la cosa no funciona, tu. Doncs després hi ha unes respiracions de manteniment. Llavors, la gran respiració per gestionar les emocions, encara que tot treball ho repetiré 1000 vegades, tot treball de respiració ens ajuda, és Anuloma Viloma Pranayama. Fent això cada dia, mantens el teu estat emocional, l'estat emocional normalment és com una onada, no? O de vegades hi ha persones que és com muntanyes, amunt i avall. Doncs el que volem... Molt exagerat, molt no? exagerat, molt de pic, no? I molt de pressió. O estàs a dalt o estàs a baix i les emocions se't porten i la teva vida és una muntanya russa. Doncs amb el treball constant de la respiració, tot això es calma. I és suau, és a dir, és més habitable, és més digerible. No vol dir que no hi siguin, perquè han d'estar totes les emocions, totes. I amb Anuloma Viloma, que ara ens explica l'Àlex, doncs és aquest treball de fons que ens ajuda que no ens portin endavant. Serien aquests 20 minuts que dèieu? Sí. Jo, 20 minuts, trobo que seria ideal, però poques vegades Sent realistes, tenim aquesta disciplina. Hauria de ser, sobretot, parlant amb persones que estan segrestats, diríem, amb les emocions, que estan realment perjudicats. Doncs aquí seria bé que aquesta disciplina. Home, al principi, quan estàs segrestat per l'emoció, és a dir, quan tinc atacs d'ansietat molt forts, quan tinc un problema de tristesa molt forta, o quan realment estic passant una etapa dura en la meva vida, jo crec que això és preceptiu. És a dir, igual que l'esport et pot ajudar a gestionar les emocions, moure el cos, igual que en segons quins moments s'ha de prendre medicació si el metge ho indica, és a dir, aquí moltes vegades ens trobem que amb el ioga ja està. No, de vegades no. Quan això és patològic ho ha de veure un professional i ha de parlar un professional. Llavors, en aquestes circumstàncies, a part de tot aquest equip que pot treballar, el metge de capçalera, el psicòleg, la psiquiatra, doncs la respiració diària, aquí, per mi sí que és preceptiu i diari. Com la fem, Àlex, aquesta respiració, aquest pranayama Anuloma Viloma? Podríem traduir-la com de forma bàsica, com respiració alterna, i aquí l'hem dirigida de diferents formes, i aquesta és una molt completa, que us la marco tapant un nariu o l'altre. Així que començaríem tapant el nariu dret per inspirar per l'esquerra. Inspires en uns 4 segons, més o menys. Pots anar comptant. Després expires pel dret. Més llarg. L'expiració permet més lentitud. Uns 5 segons o 6, millor. Després destapes.
Fas la mateixa respiració de 4 inspirant i 6 expirant. Sense tapar. I després tornes a començar, però ara amb el cantó dret. Inspires amb 4, expires amb 5 o 6. Tornes a respirar pels dos. 4 i 6, llarg. Això seria tot un cicle, i això es va repetint. Començaríem de nou, inspirant 4 per l'esquerra, expirar pel dret amb 6. No sé si ho he explicat bé o m'he equivocat a algun lloc. No, està perfecte, Àlex. Potser amb 3 vegades que ho fem pot ser suficient, 3 cicles, començar amb l'esquerra i acabar amb tot el cicle, i si són més vegades, millor. Molt bé. Quins consells pràctics donaríem també? Perquè ara ho dèiem, després hi ha... Aquesta és la teoria. Després hi ha la pràctica, que cadascú té la seva, no? Amb la seva vida, la seva rutina, els seus costums. Què podríem D'entrada, saber que això és un entrenament. És un entrenament. Gestionar les emocions és un entrenament. I el que demana és consciència. Llavors, quan estic veient que l'emoció em desborda, parar, respirar i observar en el cos com se'm posa. Aquesta seria la primera part, és a dir, sentir la emoció. Després... Posar-li nom, podríem dir, m'està passant això, i perquè és que de vegades... Ser-ne conscients, pot ser suficient com per tenir clar que això té un fons de por, d'angoixa, o un fons de ràbia, un fons de tristor, entendre què m'està passant. I amb això també el que ens hauríem de fer és també sentir realment quines parts estan afectades, perquè l'emoció és física. I doncs reconèixer, mira, m'està afectant aquí, en aquest estómac, que el tinc com una pedra, m'està afectant el clatell, i això ja és una forma també de donar una via d'escapatòria cap a aquesta... Lo bonic d'això és que poses el teu focus en un altre costat. És a dir, sovint les emocions les causa un pensament. Quan jo poso el meu focus en una altra cosa que no és aquell pensament o allò que l'ha disparada, que és el cos, el sistema es pot relaxar. Llavors, són tècniques d'abordatge. El cervell també és molt intel·ligent, no? Allà on posis el focus tindrà l'atenció, no? Però si el desvies, no? Pots ajudar-lo també, no? Clar, és a dir, de vegades hi ha aquests pensaments brossa, intrusius, que no et pots treure del cap i allò t'està generant una emoció. Llavors, la idea és poder canviar el focus, posar-lo a la respiració, posar-lo al cos. Compte amb el que consumeixes. Compte amb, sobretot, xarxes socials, pel·lícules, llibres, no? Estàvem dient ara que el Marc i jo estàvem llegint L'hombre en busca del sentido i el vam haver de deixar, no? Per respirar. Per respirar. Però és que consumim moltes coses que ens estan afectant molt més. Les notícies. Obres un telediari i, ostres, o un diari digital, les xarxes socials. És a dir, vigila amb el que estàs consumint i quina informació li fiques al teu cap. Com et nutreixes, no? Seria una mica què menges, no? Clar, què menges? Doncs limitar-ho molt. Deu haver gent que dina amb les notícies de la tele. Nosaltres mai, per 20 anys, mai ho hem fet. No se'ns ocorreria. De fet, no passem la tele, no? Mentre dinem. Però seria com alimentar-te de tot això. De certa manera no pots digerir bé. Convidem a que escoltin podcasts, per exemple, com aquest. Sí, que consumir altres coses que et facin sentir bé, almenys. Doncs va, que per tancar acabarem amb frases inspiradores, que sempre ens agrada recollir tot el que hem après avui, parlant d'aquesta gestió de les emocions, amb l'Àlex i amb la Mònica. Amb quina frase inspiradora us quedaríeu? Va, ara que hem anomenat el Víctor Frank, doncs entre l'estímul i la resposta hi ha un espai. Molt bé. I tu, Àlex? John Kabat va dir: no podem aturar les onades, no podem aturar les emocions, però podem aprendre a sofrejar-les, a dominar-les. Justament seria això, no? Avui hem après a gestionar les emocions, doncs amb respiració, amb consciència, amb paciència,
amb bonomia també, no? Amb acceptar-ho, i amb l'Àlex i amb la Mònica, que agraïm com sempre que ens portin un nou capítol d'aquestes demandes que a més fan els oients. El proper capítol el teniu clar? Estem esperant més demandes, així que si ens voleu dir coses, doncs endavant. Doncs molt bé, a les Per favor. xarxes de Premià Mèdia i del taller de ioga ens podeu escriure, que també us escoltem. Ha sigut un plaer, així que gràcies una setmana més, Àlex, Mònica, i que vagi molt i molt bé a respirar. Igualment. Fins ben aviat. Fins ben aviat.